Hola, molt bona tarda. Impulsar l'activitat econòmica i reduir l'atur són els principals objectius de la taula de concertació entre sindicats, empresaris i administració. És un dels acords sorgits a la trobada d'aquest dijous a la tarda entre l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, i els sindicats. Els hi expliquem en uns moments abans el sumari. L'Ajuntament substituirà l'actual T65, la targeta gratuïta de l'autobús per als majors de 65 anys. El nou abonament té en compte el nivell de renda dels usuaris, alguns dels quals mantindran la gratuïtat. Més de 3.500 corredors participaran aquest diumenge en la 14a mitja marató Ciutat de Terrassa i 8a cursa Santi Centelles. La participació femenina ha crescut un 23%. El 36è Carnestoltes es celebrarà entre el 7 i el 13 de febrer i comptarà amb actes similars als de l'any passat. La principal novetat és el canvi d'ubicació del Ball de Vídues que es farà a la Societat Coral als Amics. Dins la ronda de contactes de l'Ajuntament de Terrassa amb les diferents organitzacions de la ciutat, aquest dijous l'alcalde s'ha reunit amb els representants sindicals. Un dels temes tractats a la reunió ha estat la creació d'una taula de concertació per crear ocupació. Terrassa reeditarà un programa similar al Pacte Social per l'Ocupació del Vallès Occidental amb la creació d'una taula de concertació entre sindicats, empresaris i agents econòmics. El principal objectiu és impulsar la reactivació econòmica i millorar l'ocupació a la ciutat. Aquest febrer tots els agents implicats marcaran les estratègies i dissenyaran nous programes per millorar l'economia i reduir l'atur és veritat doncs, que en els últims temps hi havia certa conflictivitat no, en l'àmbit laboral doncs, que feia que les relacions entre patronals i sindicats doncs, fossin complicades i pensem doncs, que, que ja es donen les condicions en aquest moment doncs, perquè ens puguem assentar tots en una taula i a partir d'aquí doncs, les bases per una futura col·laboració. Hem de revisar aquest pacte local i li hem de donar un impuls que realment sigui l'instrument, com en moments determinats havia sigut, que impulsava polítiques d'ocupació amb línies de treball noves i que d'alguna forma puguin arribar a ser innovadores i que, per tant, llenci una mica Terrassa com, com una punta de llança amb vides eh, d'aquest tipus. Hem de veure la importància de començar a treballar de manera concertada, que aquest espai no està ni a Catalunya ni a l'estat espanyol. Eh? Es continuen en la línia eh, que hem tingut sempre a Terrassa i al Vallès Occidental de la concertació social amb, amb les administracions locals i, i també començar a liderar a la concertació comarcal també des, de, des del propi municipi. En definitiva, sumar eh, els dispositius que disposem a la ciutat, tant dels empresaris com els sindicats com a l'Ajuntament. En definitiva, eh, bueno, que tothom pugui trobar un camí en el que se pugui sentir còmode i, i treballar tots plegats per, per al benefici de la ciutat. Aquest acord ha sortit de la trobada entre l'Ajuntament i els sindicats dins la ronda de contactes del consistori amb les diferents organitzacions de la ciutat. D'altra banda, els sindicats han valorat molt negativament l'arribada dels 6 milions d'aturats a l'Estat espanyol, segons l'enquesta de població activa, i han criticat la reforma laboral per la nula contribució a la reducció de l'atur. L'ajuntament canviarà l'actual T65. Ara la targeta d'autobús és gratuïta per als majors de 65 anys. La intenció és introduir la nova T blanca, un títol que tindrà en compte el nivell de renda dels usuaris. L'Ajuntament de Terrassa substituirà l'actual T65, la targeta gratuïta de l'autobús per als majors de 65 anys, per una nova targeta T blanca que tindrà en compte el nivell de renda dels usuaris. Així, a alguns usuaris se'ls mantindrà la gratuïtat, a d'altres se'ls aplicaran bonificacions i d'altres hauran d'abonar el preu reglamentari. Aquest nou abonament s'adreçarà als majors de 65 anys, però també als prejubilats majors de 60, als discapacitats i als incapacitats permanents. D'aquesta manera, també se suprimeixen la T social i la T social reduïda. L'expedició del carnet tindrà un cost que s'haurà d'abonar de forma anual. Els serveis tècnics municipals estudien ara on fixar el límit de renda i l'escalat de bonificacions que podrà rebre aquest col·lectiu en funció de la seva situació econòmica. El que volem ser és més socialment responsables i dir que en aquests moments de dificultat penso que hi ha molts col·lectius que ho estan passant molt malament i que sí que tenen a la seva, al seu càrrec a persones de la família i que a vegades necessiten els viatges indispensables per, per, per fer, i en, ens sembla que el nivell de renda és un indicatiu vàlid per saber doncs, quines persones en aquests moments són més necessitades o no. L'àrea de mobilitat vol aprovar aquests canvis en el ple del mes de febrer, quan també s'hauran d'aprovar les tarifes del bitllet senzill, que passa de 1,35 a 1,45 euros, i de la T25, que passa de 17,30 a 18 euros. Malgrat aquest increment del 7 i el 4% respectivament, des del consistori recorda que el preu està bonificat al 45%. En Aquí el que, el que hem detectat i el que ens aconseguim aconsellen des de la tema és que que cada vegada anem a cobrir més el cost del servei, evidentment no cobrirem mai el 100% del cost del servei, però per ser un servei òptim i sostenible hauríem d'arribar al 50%. Pel que fa al col·lectiu d'aturats, no s'inclourà en aquesta nova targeta T blanca, perquè es poden acollir a la bonificació del 80% que ja contempla la TEMA en l'abonament trimestral. Nova concentració al Raval de Montserrat contra la violència a les dones. Aquest dijous a la tarda s'ha posat més èmfasi en les dones maltractades amb discapacitats. Un col·lectiu més vulnerable per la dependència que viu amb el seu agressor. Com cada mes, una concentració davant de l'Ajuntament denuncia els casos de violència vers les dones, una xacra que no cessa malgrat el rebuig unànim de la societat. En aquesta ocasió, la convocatòria ha reunit una cinquantena de persones. L'encarregada de llegir el manifest ha estat Paqui Torres, activista de l'associació Prou Barreres. El text s'ha posat l'accent en les dones amb discapacitat, més vulnerables i amb més dificultats per defensar-se. Aquest col·lectiu sol tenir dependència dels agressors i molt sovint no els denuncien per por a ser desateses. Per tenir altres dificultats, a més de les que ja té la persona maltractada per ser-ho, doncs les persones amb discapacitat, les dones en aquest cas, doncs, tenen altres hàndicaps o altres dificultats que fan encara més complicat sortir d'aquest cercle del maltractament i que les fan més vulnerables a poder patir-los en un moment determinat. En tot l'any passat van morir a Terrassa dues dones a mans de les seves parelles o exparelles. A Catalunya en van ser 12 i al conjunt d'Espanya 49. Aquest 2013 ja se n'han registrat dues a tot l'Estat. El manifest dona a conèixer un informe del Consell d'Europa, segons el qual la violència de gènere és la primera causa de mort i incapacitat permanent en dones d'entre 16 i 44 anys. El text llegit aquest dijous demana que les administracions continuïn lluitant a favor de les polítiques de sensibilització. També confia que la societat civil sigui activa en el rebuig de la violència de gènere. Convergència i Unió presentarà una proposta de resolució en el ple de la setmana que ve per impulsar la masoveria urbana a Terrassa. Els nacionalistes proposen reactivar aquesta forma de relació entre propietari i llogater que beneficia a tots dos. El grup municipal de Convergència i Unió presentarà una proposta de resolució en el ple del mes de gener per impulsar la mesoveria urbana a Terrassa. Amb aquesta iniciativa, la formació vol aportar una alternativa a les dificultats d'accés a l'habitatge. La idea és traslladar el concepte de masoveria a la ciutat. D'aquesta manera, els propietaris de pisos o cases buides, antigues o en mal estat, les podran oferir al lloguer, gratuïtament o a un preu simbòlic, a canvi de que els ocupants hi facin les obres necessàries de rehabilitació i el corresponent manteniment. Per això demana l'Ajuntament que promogui una campanya de difusió d'aquest sistema d'ús d'habitatge i també de captació de possibles immobles. Que l'Ajuntament de Terrassa pogués obrir una línia per tal que aquelles persones titulars d'immobles d'aquestes característiques que es volguessin sotmetre, que es volguessin acollir en aquest sistema de la masoveria urbana, doncs ho poguessin fer saber a l'Ajuntament, que l'Ajuntament tingués, eh, diguem-ne, un un dipòsit de tot aquelles de tots aquells habitatges que poguessin respondre a aquestes condicions i a partir d'aquí doncs ajudar a fer aquesta intermediació. Podria proporcionar un habitatge alternatiu per a aquelles persones que tenen falta de de vivenda o bé que han estat desnonades o també per la gent jove o per també aquelles persones que venen del món de la construcció, doncs que també són aptes per accedir a un habitatge que el puguin rehabilitar. Per Convergència i Unió, la mesoveria urbana suposa una nova fórmula per disposar d'habitatge i també de rehabilitar un parc d'immobles degradats, que d'aquesta manera es revaloritzaran. Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa demanarà al Parlament que reclami al Ministeri de Foment la desprogramació definitiva del quart cinturó. Els ecosocialistes proposen invertir aquests diners en millorar el transport públic i altres carreteres ja existents. Esquerra ja s'ha sumat a la proposta i la CUP ho podria fer en els propers dies. Arran de la sentència coneguda dilluns, que arxiva l'expedient del quart cinturó del tram Terrassa a la Roca del Vallès, iniciativa per Catalunya Versa Esquerra Unida i Alternativa, presentarà una proposta de resolució al Parlament que reclama a l'Estat la desprogramació definitiva d'aquesta autovia. Demanarem que el, el Parlament li reclami al Ministeri de Foment que desprogrami absolutament del tot ja aquest quart cinturó, però també que aquells diners que estaven reservats per fer aquesta infraestructura, se li traslladin al govern de la Generalitat per poder fer allò que sí cal al territori de mobilitat. La moció demana també que els diners que costaria es destinin a fer una ronda del Vallès per donar sentit als quilòmetres ja operatius, que la Generalitat retiri les reserves de terreny afectats per la construcció i que es faci un nou estudi de mobilitat que prioritzi el transport públic, el tren i les carreteres actuals que estan infrautilitzades. Finalment, la proposta reclama la finalització del tram Vila de Cavalls Terrassa. En aquest punt, els 3,8 milions d'euros inclosos en el darrer pressupost de l'Estat són clarament insuficients per fer-ho, diuen i preveuen que al febrer s'abandonin els treballs definitivament. De fet, el tram Vila de Cavalls Olesa es va xifrar en 197 milions d'euros el 2007. El 2011, la formació va reclamar una partida de 900.000 euros per condicionar els entorns del doble túnel que no s'ha executat. La coalició ja ha sumat el suport del grup parlamentari d'Esquerra i espera que en els propers dies s'hi afegeixi la CUP. La formació també demana als ajuntaments dels Vallèsos i del Baix Llobregat que instin la Generalitat i l'Estat a fer els deures pendents. Treure la por a invertir en borsa. Aquest és un dels objectius del primer concurs de borsa de Terrassa. Organitzat per Renta 4 bank els participants hauran de gestionar 60.000 euros a través d'internet fent les operacions que vulguin. El guanyador serà el que obtingui més rendibilitat l'últim dia del concurs, el 18 de març. Aquest dijous s'ha presentat el primer concurs de borsa organitzat per Renta 4 Banc Terrassa. En l'acte que ha tingut lloc a la sala fòrum de la seu del diari de Terrassa s'han explicat les bases del concurs. S'haurà de participar de forma online a la plataforma habilitada per Renta 4 i consistirà en la gestió de 60.000 euros ficticis que es donarà a cada participant perquè superi a la borsa nacional. Es podran fer les operacions diàries que es vulguin tant de dia com de nit, tenint en compte que amb el mercat tancat comptarà el preu de tancament del dia. S'entendrà com a guanyador el participant amb més rendibilitat a la cartera al tancament del dia 18 de març. El període d'inscripció estarà obert fins al proper dia 3 de febrer i pot participar qualsevol persona major d'edat. Es poden consultar les bases del concurs i els premis a la pàgina web de Renta4. L'expectativa és donar-ho a conèixer la segona és que la gent perdi una mica la por i aprengui a operar els mercats amb una simulació més o menys real i que, per tant, s'acostumi doncs, a fer una inversió i, i les traves que hi ha, la manera d'operar, els riscos que suposen, una mica la... i s'acostumin a, a fer-ho amb tota tranquil·litat. En el mateix acte de presentació s'ha fet una conferència sobre perspectives tècniques i idees d'inversió pel 2013, impartida pel responsable d'anàlisi tècnica de Renta4, Eduardo Faust. El Centre de Jardineria Leura ha posat en marxa un nou projecte. L'entitat està dedicada a l'inserció laboral de persones amb discapacitat i ara ha impulsat la creació d'una horta ecològica. De la jardineria a l'agricultura ecològica és el nou projecte del Centre de Jardineria Leure. Des del maig, l'entitat treballa en una horta ecològica a la Masia de Can Sales. L'espai s'adequarà a les visites escolars oferint l'activitat al Patronat Municipal d'Educació. Els nens i les nenes podran veure com es cultiven hortalisses, plantar llavors, veure gallines i fer les fitxes de la sortida en una aula educativa que s'està adequant. També s'està construint una depuradora verda, un estanc per allotjar un jardí aquàtic, un hivernacle i una zona de compostatge. Però a banda d'aquest espai educatiu, l'Eura ha rentat també una hectàrea de terreny que es destinarà a la producció de verdures i hortalisses, conreades de manera ecològica i certificades per la Generalitat, que després es comercialitzaran. Es tracta de la finca Can Berardo, a prop de Can Bonvilar. La sembra serà al març i al juny s'espera la primera collita. Es calcula que es produiran en un any 11.000 enciams, 9.650 quilos de tomàquets i 4.000 de carbassons, entre altres coses. La nova via d'actuació s'ha obert per pal·liar les retallades econòmiques i la reducció d'activitat arran de la crisi. La continuïtat del Centre Especial de Treball, que compta amb 27 persones a la plantilla, és l'objectiu principal. Pensant que ja no és, una, és un producte, sinó que hi ha un valor afegit al darrere, que aquí hi ha una tasca social, que si no se'ls recolza a nosaltres aquests centres espacials de treball, aquelles empreses d'inserció, desapareixem desapareixem, les, empreses, les persones que treballen aquí no tenen lloc al mercat ordinari. La collita es vendrà a particulars fent cistelles ecològiques a plataformes i associacions de consumidors i a restaurants. Aquestes verdures i hortalisses, a més, tindran el valor afegit de la tasca que realitza aquesta entitat. I tot a preus de mercat. Cop de CUP, viatge a l'ànima i les arrels de les candidatures d'unitat popular. Aquest és el títol del llibre que aquest dijous al vespre s'ha presentat a Amics de les Arts. L'acte ha comptat amb la presència dels seus dos autors, Julià de Jodar i el diputat de la CUP al Parlament, David Fernández. La sala d'actes dels Amics de les Arts va ser insuficient per poder donar cabuda al nombrós públic assistent, part del qual va haver de seguir la presentació en una altra sala a través d'una pantalla. El llibre en qüestió és un viatge a les entranyes de la CUP, des dels seus inicis fins a l'actualitat, segons han explicat els seus autors. Aquest diumenge Terrassa celebra la 14a Mitja Marató i la 8a Cursa Santi Centelles. Aquest any més de 3.500 corredors hi participaran. Destaca l'augment del nombre de terrassens inscrits i especialment de dones. Més de 3.500 corredors participaran aquest diumenge la 14a mitja marató Ciutat de Terrassa i botena cursa Sant i Centelles. La xifra d'inscrits és similar a la de l'any passat, tot i que s'incrementa el nombre de terrassencs respecte a la passada edició, un 10%, i creix significativament la participació femenina, un 23%. Aquesta última dada es deu sobretot per l'augment d'inscripcions a la prova de 5 quilòmetres. Respecte a la mitja, 4 són els atletes candidats a la victòria. Nacho Cáceres, que posseix el rècord de la prova de fa dos anys amb un temps d'una hora, tres minuts i 55 segons. El salmentí Rafa Iglesias, excampió d'Espanya de marató i mitja marató, i els dos primers classificats de l'any passat, els corredors marroquins Samir Ait Buxamane i Adderraman El Jafari. Aquests quatre atletes, però, hauran de vigilar de prop els catalans Roger Roca i Just Sociats. Aquesta any la novetat de la mitja és el seu component solidari, ja que les persones que estan a l'atur han tingut un descompte del 50% en la seva inscripció i es fa una recollida d'aliments per a les persones que ho necessitin. El compte enrere comença aquest divendres a la tarda amb la inauguració de la Fira del Corredor a l'Hotel d'on Càndido. És l'escenari habitual per retirar els dorsals i els regals que dona l'organització als participants, tot i que durant tot el dissabte també es pot anar. Per demà també s'impartirà la taula rodona La dona i l'esport. Qui vulgui apropar-se a la sortida en bicicleta ho pot fer, perquè el Bicicleta Club de Catalunya ofereix un servei d'aparcament vigilat i gratuït. L'associació Mitja Marató de Terrassa ha fet una crida per augmentar el nombre de voluntaris fins al mateix dia de la cursa. Parlem ara de futbol. El Terrassa juga a casa aquest diumenge contra el Vilafranca, aquí que també lluita per no apropar-se més als llocs de descens l'equip tarragoní, però està sent força irregular aquesta temporada i els homes de Miqui Carrillo haurien d'aprofitar l'ocasió per emportar-se els tres punts. El Terrassa s'enfronta aquest diumenge al Vilafranca a l'estadi olímpic amb l'objectiu de guanyar si no vol apropar-se perillosament als llocs de descens. Els de Miqui Carrillo es troben a només sis punts i reben un rival directe que està per sota la classificació. És, doncs, un partit on hi ha més que tres punts en joc. Tot i que Junta Directiva, Cos Tècnic i capitans s'han reunit aquesta setmana per valorar la situació de l'equip i la imatge oferta al camp de l'Europa, en cap moment s'ha parlat d'ultimàtum. Però en el futbol manen els resultats i una nova derrota podria complicar el futur de Carrillo a la banqueta garenca. El Terrassa ha d'aprofitar la irregularitat que està portant el Vilafranca aquesta temporada, que no guanya des de la tretzena jornada i que suma dues derrotes i cinc empats en les darreres set jornades. El passat diumenge, el conjunt de Puig va signar taules a casa contra el Figueres. Per aquest partit, Carrillo té la baixa del defensa Raúl Barriendos. La novetat en la convocatòria serà la inclusió de l'últim fitxatge al lateral esquerre Javi González, que té molts números de debutar davant els vilafranquins. El partit que començarà a les 5 de la tarda serà dirigit per Francesc Galán Baró i es podrà seguir pel nou 5.2 Ràdio. El dissabte 2 de febrer, el pavelló municipal de Can Jufresa serà l'escenari de la Copa del Món Júnior Masculina en la modalitat de floret. El president del Club d'Esgrima Ciutat de Terrassa, Nicolás Martín de Chániz, i el de la Federació Catalana d'Esgrima, Miguel Ojeda, han explicat a l'alcalde Jordi Ballar i al regidor d'Esports Alfredo Vega alguns dels detalls d'aquesta prova del circuit internacional en la recepció que ha tingut lloc aquest dijous a l'Ajuntament. Tot i que el proper dimarts hi haurà la roda de premsa oficial de la competició, la Copa del Món, que arriba per primera vegada a Terrassa, comptarà amb un alt nivell tecnològic i en ella hi participaran els millors tiradors júnior del moment. Entre el 7 i el 13 de febrer, Terrassa tornarà a viure la festa del Carnestoltes. La programació d'aquest any és força similar a la de edicions, amb activitats diverses i les rues de dissabte i la de diumenge a la infantil. La novetat més important és el canvi de lloc del Vall de Vídues. La principal novetat del 36è Carnestoltes de Terrassa és el canvi d'ubicació del Vall de Vídues, que es farà dimarts dia 12 de febrer, a dos quarts de deu, a la Societat Coral Els Amics del carrer Pantà. Aquest dijous ha sortit el programa de la festa més transgressora de l'any que es farà entre el 7 i el 13 de febrer i que preveu actes i activitats similars a les de l'any passat. La diferència és el grafisme del programa presidit per pistoles que maten participacions preferents, elefants o desnonaments. I que en aquesta edició la festa estarà presidida per un rei i una reina, els carnívoros sexe. Aquest any anem a la societat coral dels amics, al carrer Farem el ball igualment, però el farem allà, que és un lloc tancat, és un lloc obert i esperem que sigui més agradable per tothom i ser força gent. L'entrada és lliure, no, hi ha... no es cobra entrada i al ser un banc de vídues donarem un premi a la millor vídua. Ja el vam donar l'any passat, ja el vam donar fa dos anys. La millor vídua, la vídua que vagi més disfressada, que estigui més desconsolada i que sigui la vídua més vídua de totes, aquella, li donarem un premi. El carnestol desarrencarà amb la festa infantil del dijous gras al dia 7 al Parc de Sant Jordi amb tallers de maquillatge i disfresses per als més petits. La rua de dissabte sortirà de l'estació del nord i recorrerà els principals carrers del centre per acabar el Parc dels Catalans. El sopar de comparses i el ball de màscares al recinte final aquest any comptarà amb l'actuació de tres DJs. La rua infantil de dissabte sortirà a dos quarts de dotze del migdia de la Rambla i el pregó anirà a càrrec de l'AMPA de l'Isaac als guanyadors de la rua de l'any passat. La vetlla del difunt el dilluns i dimarts al Vall de Vídues i la Rua Mortuòria amb l'espectacle de l'enterrament al Parc de Vall Paradís el dimecres de Cendra posarà punt i final a un carnestoltes en el qual s'espera i participin més d'una trentena de comparses com en l'anterior edició. Dissabte 2 de febrer, una carrossa repartirà per a tota la ciutat uns 10.000 programes del Carnestoltes dels 85.000 que se n'han fet. La visita de Franco a Terrassa, les riuades del 62 o la construcció de la C-58 són algunes de les imatges del Nodo que es poden veure des del desembre a través d'internet. Ha estat possible gràcies a un conveni entre Ràdio Televisió Espanyola i la Filmoteca Espanyola, un valuós fons visual per conèixer millor el nostre passat. En la ciutat de Terrassa s'ha congregat un immens gentil que no cesa d'aplaudir al generalíssim quan fa la aparició en el balcó principal. Franco saludant a la ciutadania de Terrassa des del balcó de l'Ajuntament. Són imatges del juny de 1963, quan el dictador va visitar la reconstrucció de la ciutat un any després de les riuades. Consultar per internet aquest o altres documents audiovisuals editats pel Nodo és possible des del passat desembre. Un conveni entre Ràdio Televisió Espanyola i la Filmoteca Espanyola ha posat a disposició de tothom qui ho vulgui la història d'Espanya en imatges. Això permet, per exemple, reviure la tràgica jornada de les riguades de 1962 o veure el procés de construcció de l'autopista C58 l'any 1975. Un valuós fons de reportatges amb més de 4.000 edicions i més de 700 hores d'imatges dels noticiaris setmanals que el règim franquista va produir entre 1943 i 1981, any de la seva desaparició. Terrassa i alguns episodis de la seva història apareixen en més d'una quinzena d'edicions del Nodo, que va ser de projecció obligada als cinemes durant 38 anys. Avui esdevenen documents de gran valor que permeten conèixer l'evolució de la ciutat i recuperar la millor època de les fàbriques tèxtils a la nostra ciutat. El ventall d'informació sobre Terrassa i el Vallès es completa amb imatges del procés de reconstrucció del retaule de la Catedral del Sant Esperit l'any 1944. També és possible recuperar una exposició d'aparells de ràdio que es va fer a la ciutat el 1974. Veure aquestes i altres notícies de l'arxiu de la Filmoteca Espanyola és també una manera de veure l'evolució del propi nodo, amb diferents formats i l'aparició del color, ja visible en una exposició del 1975 a l'aleshores Museu Provincial Textil de Terrassa. ...en la que participaron más del medio centenar de firmes. Doncs, amb aquesta notícia, amb aquestes imatges de Terrassa dels anys 50 i 60, ens recomanem recordin que tindran més notícies a partir de les 8 i al terrassa digital.cat. Gràcies per la seva atenció i que passin un bon cap de setmana fins dilluns.